El pacte de govern entre PP i PSC a l'Ajuntament de Tarragona és un pacte de ciutat, i això ho té clar el portaveu del grup popular al consistori i primer tinent d'alcalde, José Luis Martín, que critica els grups de Ciutadans, Esquerra, la CUP i Iniciativa i els acusa d'interessos partidistes quan demanen que després de la sentència del cas Gürtel, Ballesteros trenqui amb el PP. Des que es va signar aquest pacte, que era un pacte de ciutat, i posem pel davant els interessos de la ciutat, que els interessos dels partits polítics com fa l'oposició. Martín assegura que divendres mateix va parlar amb l'alcalde Josep Fèlix Ballesteros i que tot segueix igual, tal com es van comprometre les dues forces al febrer del 2016 de garantir l'estabilitat a Tarragona fins a les properes eleccions municipals. Martín no amaga, però, la seva preocupació per la situació en què es troba el seu partit, que aquesta setmana s'enfronta a una moció de censura al Congrés. A nivell municipal no afectarà, és evident que el que està passant a nivell nacional i a nivell del partit pot ser que tingui una influència, però a nivell de ciutat, insisteixo que és un pacte de ciutat i és un pacte que es va signar el 2016 amb uns objectius clars, que era una governabilitat a la ciutat important. El portaveu del PP assegura que desconeix si abans del pacte amb els populars Ballesteros va intentar un acord amb Esquerra Republicana, com hauria insinuat l'alcalde en saber que els republicans demanen ara la ruptura del PSC amb el PP.